el carter-pat amb el seu bonic cap. Ben d'hora al matí, el sol ja ha sortit, carrega el correu al seu furgó. El carter-pat amb el seu bonic cap. Música d'ocells, paisatges molt bells. Veient tot això el Pat és molt feliç. Tothom el coneix quan passa amb el furgó. Els amics somriuen i tots saluden. Potser això no se sap mai. Trucarà, ring, i cartes aturar. El carter-pat amb el seu bonic cap. Música d'ocells, paisatges molt bells. Veient tot això el Pat és molt feliç. Veient tot això el Pat és molt feliç. Pat el carter, servei d'entregues especials. El pastís gegant. Vinga, Jess. Hola, doctora. Pat, no t'esperava tant d'hora. Oh, Tens la meva entrega especial. només aquestes cartes. Per què? Esperava alguna cosa especial? Per la Lucy. Saps que fa uns dies que s'està a casa nostra mentre el seu pare fa el curs? Doncs el troba a faltar moltíssim. I la Sara i jo li hem organitzat una festeta per animar-la aquesta tarda i hi haurà una sorpresa molt especial. Molt bé. Oh! Servei d'entregues especials. Pat a l'aparell. Tinc una entrega especial per tu, Pat. Arribarà amb l'Express de Pencaster. La pots anar a buscar a l'estació ara mateix? No m'ho diguis, Ben. És per la doctora Gilbertson. Com ho saps? Hi anirem de seguida. Ha arribat la meva entrega especial? Es veu que sí. D'aquí una estona li vinc a portar. Oh, gràcies, Pat. Tenim una entrega especial, Jess. A veure què serà avui. Servei d'entregues especials amb Patsanipa. Servei d'entregues especials. Què serà el meu entregat? Digui? Canvi de plans, Pat. L'Express està aturat als afores del poble. L'hauràs d'anar a buscar allà. Entesos. Gràcies. Ja veig el tren, Jess. Anem. Fora, Daisy! Vinga, va, fora! Tens problemes, Ajay? Pat, vens a buscar l'entrega, oi? Segueixa'm! És aquí. Un pastís? No és de veritat, esclar. Ostres, és enorme. S'hi podria amagar una persona aquí dins. Això és justament el que penso fer. Arthur! Ta-txan! He plegat del curs abans d'hora i la doctora Gilbertson i jo hem preparat una sorpresa per la Lucy. No m'ho diguis. Haig d'entregar el pastís amb tu a dins i quan arribem allà... Jo surto del pastís. Ta-txan! És genial! Vinga, doncs, anem a carregar aquesta entrega especial. Ens veiem a Greendale, Pat! A poc a poc. Oh, perdona, Molly. Era la teva pota? Molt bé, Arthur. Ja arribem. Au, fora! Que haig d'engegar el tren! Vinga, aparteu-se, sisplau! Gràcies per venir-me a ajudar, Alf. De res! S'ha de tenir una mica de pràctica per parlar amb les vaques. Vinga, va, aparteu-se!
Ja està. Oh, gràcies, Alf. De res. Saps, ara? Encara falten 3 dies perquè torni el meu pare. Ja sé què t'animarà. Mira'm, mira'm! Gràcies, Sara. Vinga, nenes, és hora d'anar a Pencaster. Podem comprar tot el menjar per la festa sorpresa de la Lucy a Pencaster. Oh, quina il·lusió! Es posarà tan contenta la Lucy! I tant! Hola, Ben. Com estàs, Pat? Ja has recollit l'entrega? No pateixis. Està tot controlat. Ja hem recollit l'entrega. Suposo que arribarem a Greendale d'aquí... Pat! Oh! Ja et torno a trucar. Corre, Arthur! Aturem aquest pastís! El pastís se'n va, rodola pel turó. Procurem atrapar-lo com més aviat millor. El Pat, el Jess i l'Arthur, la Paita decidits. Hem d'aturar el pastís sense agafar-nos els dits. Rodola, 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 rodola avall. El pastís se'n va, rodola, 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 rodola. Pega volíem menjar-ne un tall. El pastís se'n va, rodola pel turó. Procurem atrapar-lo com més aviat millor. El Pat, el Jess i l'Arthur, la Paita decidits. Hem d'aturar el pastís sense agafar-nos els dits. Això! Vinga, Pumpkin, calma't, va. Ho sento, Amy. Hem d'entregar un pastís. Quina sorpresa, oi, Pumpkin? Trobes a faltar molt el teu pare, que sí, Lucy? Ja sé que t'animarà. Ja estàs més bé? Gràcies, Sara. Ja li explicaré al meu pare que ets molt graciosa. Veus el pastís, Arthur? És allà, Pat. Oh! Ai, Déu meu! Va cap al mercat. L'haurem de seguir a peu. Bonnie, vine aquí! Aquí els teniu. 2 batuts de fruita fresca. Gràcies, Gràcies, Michael. Vigileu! Ostres! Oh! Què coi és això? Un pastís monstruós. Pat! Mira, la Lucy. Arthur, entra a la botiga abans que et vegi. Hola, Pat. Hola. Em sembla que vaig a mirar si trobo un regal pel meu pare. No, no! Ai, Anem, Lucy, la mare ens està cridant. Arthur, ja han marxat. Bé, Fiquem el pastís a la furgoneta. Potser el Pat té una carta del meu pare. M'ha enviat una postal cada dia des que va marxar. Li vaig a preguntar. Lucy! Ja arribem. La furgoneta és en aquesta... és la Lucy. El remolc, ràpid! Oh! Hola! Quina casualitat que ens tornem a trobar. La Lucy et vol preguntar una cosa. De veritat? Pregunta, Lucy, pregunta. Oh, sou aquí, nenes. Pat, què hi fas aquí? Vols dir que no has d'anar a fer una entrega? És que...
Haig de... Alf! Para el tractor! Alf! Oh, Què passa aquí? no pateixi, que ho tinc tot controlat. Vostè porti les nenes cap a Greendale i ens veiem més tard. Però... Confia en mi, doctora. La seva entrega especial arribarà puntual. Vinga, doctora Gilbertson. Anem, mama. Adeu! Ben, tenim un problema. Vols que truqui a l'Alf i li digui que no marxi de Pencaster? Per què? No tinc temps d'explicar-t'ho ara. Digue-li que vagi a la central de correus tan ràpid com pugui. Alf! Para el tractor! Para! Hola! Ben! Que vols que faci què? Ja era hora. Ara busquem el Pat. Només hi ha una manera d'arribar a Greendale a temps per la festa de la Lucy. Arthur, tu agafa la moto. Sí. I tu què, Pat? I el pastís? Com el portaràs a Greendale? Molt bé. Va, carrega el Ben. Tots els sistemes en marxa. Bona sort, Pat! Una entrega especial que torna a estar en marxa. Què passa, Bonnie? Miri! El Pat ho ha aconseguit. Espero que l'Arthur no sigui a dins encara. Vinga, Pat, vinga! Què és aquest soroll? Sembla un... És el Pat i l'entrega especial! Vaig a buscar la Lucy. Em sembla que aterrarà a l'esplanada. Un té per tu, Twinkle. I un per tu, Teddy. I això per tu, Blob. Ah! Lucy! Lucy! És tan emocionant! Què és emocionant? Aviat ho veuràs! Ja venen. D'acord. Ei, hola! Ostres! Per què és? Un moment. Lucy, tothom sap que has trobat a faltar molt el teu pare i la Sara i la seva mare han pensat que t'organitzarien una sorpresa per animar-te. Papa! Benvingut a casa, papa! Moltes gràcies a tots! És la millor sorpresa del món! Molt bé. Ara tots cap a casa meva, que farem una festa! Servei d'entregues especials. Una altra missió complida. Sí! Servei d'entregues especials. El Pat s'aniva. Servei d'entregues especials. Què serà el que ha d'entregar? El carter Pat S.E.E. en un no res ja ha arribat.